Ja veig. Els pubs acaben de tancar, així que la resta de convidats està a punt d'arribar. Ei, nen, què vols saber, Prepara't per unes vibracions demencials. Activista polític, Vinga, què és l'últim que has fet volar? Vaig fer volar un preservatiu al bar de la facultat. Va ser genial, tothom ho deia. Ei, tu! El dimarts que ve faré volar una lletera a Brixton. Sí, mola, productes làctics, qui en vol? Vull dir, un cotxe de la policia poca solta. Els gripes? Podrits. Sí. Aquests porcs que desallustren la seva imatge altrament immaculada. Mira, si els ports volessin, Scotland Yard seria el tercer aeroport de Londres. Esclar. Ho tinc tot controlat. L'únic que em falta és un pla, una bomba i un còmplice ben decidit i despietat. T'hi apuntes? Has vessat la beguda. Ja, m'estava avorrint. Vols que te'n busqui una altra? Cinzana? Tot bé, tio, tot bé. Ei, saps què? Mira, aquí tinc guerra tatuat en aquesta mà. Sí. I tinc pau tatuat en aquesta altra. Guai. I tinc els germans Karamazov tatuat a l'espinada. Però ara aquest no es veu perquè porto la camisa, entens? Però no és agradable? No, és de polièster i cotó. No, vull dir tatuar-se. No! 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 No, Déu et beneixi. No és molest, saps? És com si et fiquessin agulles candents sota la pell. Una vegada em vaig apuntar a la llista de compres a la mà. Allò sí que va ser una ximpleria total. Per què? Perquè era un dia de festa. Tu ets verge? No. No és per saber-ho, saps? Era més que res per ser ofensiu. Saps què vull dir? Vols que et remodeli la cara? Ei, Merli, què, tio? Té, home, envolta això amb els llavis. Gràcies, tio. Gràcies. Això és la porta, val més que vagi a... Continuem d'aquí un moment. Val, però et vindré a buscar, d'acord, Oh, no, si és la bòfia. Val més que... Hola. Mira, tio, sóc bastant amic del Norman. No, Dave. Del Norman no, com es diu? Dave. No, Keith, que és amic del Jerry. Keith, no, Jerry... Sí, això és. Vaja, més que un amic, de fet. Sóc el seu germà, això. Sí, jo també sóc el seu germà. Vam tenir un accident junts. No deus conèixer un tal Chopper Chan, no, oi? Chopper no, Janet. Gran Jan. Això. Sí, és el meu fill. La meva filla també. Esclar, per part de mare. De mare de qui? Ei, Mònica, què tal, tia? Com va això? Sí, val, parlem més tard. De que està perdent tacte. Em sembla que aquí no colem. Té pinta de hippie. Millor passem de tot, no? Sí. Vinga, ens deixes passar? O potser et cridem una ambulància? Bon dia, tu! Mal rotllo? Fatal. Va, prova aquest número, tio. Has vist això? Salut, Major Tom. Dic jo. Això és com el disc aquell del David Bowie. Qui? Vida a Mart? Sí, exacte. Ei, mira! Sembla que aquest vol ser heroi per un dia només.
Oh, no. Tenim dinamita? I tant que sí. Ei, aquest hippie deu estar realment fora de si. Ja, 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 ja. Feliç retorn. Doncs vinga, baixa ja. Què et passa? Tens cagarrines? No tinc cagarrines. Hi ha alguna cosa rara aquí baix. Ja era hora. S'agraeix, mestres. He estat aquí trebat des de finals del segle passat. Bona tarda. Em dic Philip, saps? I aquest és en Torcal. Sí, buscava amb la meva agulla de corbata que una àguila m'ha pres al vol mentre et dormia. Santa, sóc lliure! Què? Ah, no em vinguis amb històries de Santa Claus, nano. Talla ja. Fa moltíssim temps que sabem que no existeix. Què? Ja t'ho explico més tard. És que durant aquests últims 100 anys no ha existit. Estava trebat aquí. Mira, maco. Començo a estar fins als nassos de... Sí, desapareixes d'aquest terrat o he d'anar a buscar la farmaciola. No em pots parlar d'aquesta manera. Sóc un personatge de ficció molt respectat. Aquest vestit deu haver costat una fortuna. Gràcies, molt amable. Va ser un regal de la meva padrina. Ah, li agradaria que posés la mà a la pitrera del vestit. No, gràcies. De fet, és l'hora d'anar-me'n. La meva germanastra deu estar molt preocupada. Oh, no, queda't, bufona. Fem una altra copa. Només és mitjanit. Què? Cuca? Això no és res. La setmana passada vaig morrejar dues noies. Mentider de merda. Ah, sí? I com és que no t'has quedat en estat? Doncs potser sí. Però m'és igual si ho estic. M'és igual si visc quan moro, col·lega. Tenia un amic i es va suïcidar pels diners de l'assegurança. Quan em va treure? Res, era tercers. Vinc de desembussar el ball. Que fort. Però si és a casa teva, Vip. Ja, però és una festa o no? Hola. Em dic Collins. Soc del comitè d'animació i m'agradaria saber si podeu... Hola, col·lega! Tot bé, amic meu? Tot bé? Mani? Tot bé, Que tu i jo contra el món, Els malparits ja els arreglarem, ja. Ei, vine aquí, vine. T'he de dir una cosa, tio. Entre tu i jo, saps? Em sembla que tinc vomitera. Tinc una idea genial. Per què no engeguem tots els extintors? Sí! No, alto, enrere! No tenim cap extintor. Hola. Em dic Collins. Soc d'animació i l'assistent social m'ha encomanat que recopilés acudits per l'anuari d'aquest any. Sabeu cap bon acudit? És per fer caritat. Sí, aquest sí que és bo. Això és, tu i tu poseu-lo en aquesta llitera i poseu-li els peus al foc. Tu, porta'm el meu equip quirúrgic. Se m'ha acudit un nou superjoc per festes. Dissecció. Tu, quiet. Bisturí, ràpid. Baixa per la xemeneia, merdeta. Maleïts estudiants! Auxili! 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 Doneu-me una aspirina! Pep, tu no has vist la meva última nòvia, oi? Saps, la del vestit de luxe, perquè li he fet un regal. Jo què sé, som tan decadents. Howdy-do! Fatxa. Va, deuen ser els veïns. Calla ja, tros de bruixa! Déu meu. Déu meu. Què passa, res? Sí, no em cau gens bé la gent que de sobte em clava objectes poc esmolats a l'orella. Oh, sí, és terrible quan passa això. Sí, terrible. Potser t'agradaria ajudar-nos. Sí. A apallissar-te! Sí, esclar. Què? Mort el hippie!